Bona nit. Sessió ordinària de l'Ajuntament. Ple a celebrar-se les sessions a aquesta Casa Consistorial el dijous 27 de febrer 2025, sent les 8:02, amb l'ordre del dia especificat a continuació. Ordre del dia. Primer punt. Aprovació, si és procedent, esborranys. Actes, sessions, data 18 de gener, 23 de gener, 30 de gener i 13 de febrer de 2025. Una coseta, primer que res, en l'enunciat, la del 18 de febrer no tocaria aprovar-la avui, per lo que ve. Perquè posava sessió extraordinària. La tenim per a votar-la, la tenim inclosa, però en l'enunciat no la tenim. Es que pensé que está equivocado. ¿Qué es lo que digo? En el acta, o sea, en el punto, pone aprobación si es potente de borradores acta sesión de 18 de enero, 23 de enero, 30 de enero y 13 de febrero. El 18 de febrero no está. Sí. El 18 de febrero no hay. No. Hay una incluida Es que está engañado. Está engañado el título. Son Es 18 de de gener. enero las dos. Es de gener que n'hi ha dos. Claro, pues por es que hicimos dos plenos. Uno que Jo era veig que la sí que estaven reducción. correctes, Pues, Sí, creo sí, que pero el podéis título, decir. el título está 18 de mal. febrero. El 18 de febrero El título está mal. ninguno. Hicimos el último fue El 13. el 13 de febrero. És com va posar posició. Mira, el 18 y 2. Pone 18 de enero. No digo ahí, digo gestiona. Pues, Espérate y lo confirmo. Pero... Sí, ¿ves? Tienes 18 de enero y 18 de febrero. En el gestión está 18 de enero y 18 de febrero. Sí, però dins de l'acta, a veure, això és renunciat del PDF. abre el acta, por favor. Por eso te digo. Ya, pero en las actas pone 18 Y las dice actas que de sí, 18 El de título está mal. El título está mal. El El título título del está mal, el PDF, PDF correcte, está mal. el PDF Pero está està... mal. Pero las actas están bien. Però jo mirar les actes i sí que corresponien a lo que són les Es que el 18 de dates que febrero anem no a hicimos aprovar. ningún pleno. Pero bueno, Bueno, Cuando guardas el PDF. sí, ya, vale, que sé que está mal el PDF. Es lo porque yo único. solo me fijé al imprimir las actas, son las 18 de enero, las dos. Vale, el 23 de gener, lo que estàvem parlant, senyora alcaldessa presidenta, Sí, sí, no està, el 30 de gener, que és És els errors de ordinària. sessió ordinària, no extraordinària, i torna a posar això. No hem vist res més. No sé si el grup Compromís ha vist alguna cosa. Está bien, está todo bien. Pues s'aproven per unanimitat. Sí. Punt número 2. Aprovació, si és procedent, d'expedient comptable 2/2025 de reconeixement extrajudicial de crèdits. La comissió informativa per unanimitat dels 4 senyors i senyores membres assistents a la sessió proposa al ple perquè acorde: primer, aprovar la relació de factures i altres documents pagadors corresponents a l'exercici 2024 que ascendeix a la quantitat total de 2.469 euros amb 43 cèntims i reconèixer l'obligació al pressupost prorrogat per a l'any 2025 amb càrrec a cadascuna de les aplicacions pressupostàries següents. Segon, que continuï el procediment d'ordenació de pagament legalment establert. Marc, alguna cosa? Jo, abans de dir res respecte a aquest punt, i donat que fa referència la proposta d'acord del plenari, fa referència a la comissió, voldria que s'aclariren una cosa de la comissió. Primera, voldríem saber per quin decret o per quin article no podien anar els dos nous concejals. ¿Por qué no fueron los dos concejales a la comisión? Porque no estaban constituidas las comisiones informativas aún. Lo vamos a hacer hoy. No. Habéis constituido unas... Vosotros presentáis hoy una modificación de comisiones. Las comisiones siguen vigentes. Primera. O sea, vosotros ahora proponéis un cambio de comisiones, porque cambiáis puntos que estaban en una, los cambiáis a la otra. Pero las comisiones seguían en vigor. No se ha deshecho la corporación, ni la comisión. Entonces la comisión sigue en pleno vigor. Así, es así. O sea, lo dice la ley, es la ley, ¿vale? Entonces, dicho esto, creo que esa comisión es nula.
y se le ha denegado el derecho a 2 concejales a la asistencia a un órgano de gobierno. Pues la repetimos cuando queráis y ya está, no sé. Entonces, si hay que repetirla, que se tiene que repetir, este pleno no vale. Sintiéndolo mucho, es así. Es así. Vosotros se propone hoy el cambio de comisiones, pero las comisiones siguen en vigor. Vuelvo a repetir, se cambió de alcalde, no se cambió de corporación. Con lo cual, las comisiones siguen en vigor. De hecho, tú en la comisión me preguntas a mí quién voy a poner en esa comisión. Y como es así, como está la comisión en vigor, me lo dices de palabra, porque no hace falta que te presente yo el escrito, dado que no se forma otra vez la comisión. Entonces, se le ha denegado a 2 concejales de este ayuntamiento la asistencia a una comisión, sin base a ningún artículo de ninguna ley. Creo que es un hecho bastante grave. Ahora, dicho esto, ¿qué decidimos? ¿Habría que consultarlo? ¿Paramos el pleno? ¿Se consulta? Porque claro, todo está en relación y todo hace referencia a la comisión. Con lo cual este pleno Yo no lo veía así, pero bueno, si estoy equivocada, pues... vale, te lo vuelvo a repetir, si quieres se para y lo consultas. Pero lo importante de este tema, el que se hiciera este pleno ahora o no se hiciera, bien, podríamos modificarlo, no sé, tampoco, pero lo que no veo correcto es el derecho que se le ha denegado a dos concejales de este ayuntamiento, que es un hecho muy grave. Pero muy grave, que es como para que dimita yo y me vaya, es que ese secretario, es que no sé... Es un hecho muy grave que hay que averiguar. Quiero decir, Que hay que averiguar. lo hubiera Y yo hecho lo con propongo mala en este fe, pleno. con la alevosía que lo hubiera hecho para fastidiar a los 2 concejales nuevos. Aquí, a ver, en teoría, la que decide y sabe eres tú, como secretaria. Entonces, yo ahora te expongo aquí en el pleno este tema. Tú eres la que vas a decidir si anulas el pleno, no anulas, o lo tienes que consultar. Pero yo no puedo consultarlo ahora a nadie, yo no quiero. Por eso, pero ahora tú decides. Tú eres la responsable de que aquí se cumplan todas las leyes. Eres la secretaria del Ayuntamiento de Benialfó. Entonces, yo en pleno lo digo. Y no me lo puedes haber dicho antes, tenías que decir, ahora me tienes que decir aquí para anular el pleno. Quiero decir, no sé, la mala fe es tuya, no es mía. No, la mala fe no. La mala fe Lo es... reconozco, pero no he tenido mala fe en hacerlo. No, yo no te estoy diciendo que es lo que si hagas. lo sabías, podías haberlo Yo dicho. no te estoy diciendo estamos que... trabajando todos en un equipo, como siempre dices. ¿Vale? O yo no soy del Pero equipo. yo no te estoy diciendo que lo hagas mala fe. Pero, ¿ves cómo iba? Sí que hay mala fe, que entiendo yo, parece que haya mala fe. Porque casi aprobamos las comisiones, menos mal que nos dimos cuenta que lo que habíais hecho era un cambio. Porque habían cambios. Y es verdad, nos dimos cuenta más que yo. Porque íbamos a aprobar la comisión. Evidentemente, no es que íbamos a aprobar, íbamos a decir que no hacía falta aprobarla porque ya estaban constituidas las comisiones. Pero resulta que nos damos cuenta que hay un cambio. Que el cambio es entendible. Se entiende porque evidentemente no vamos a tratar de un tema que el concejal no esté. Evidentemente, se entiende. ¿Vale? Pero el tema está ahí. ¿Vale? Y lo digo ahora para que conste en acta. Dado que a mí se me dijo después de un pleno, yo, pues vale, pues, pero claro, cuando lo consulto, buscando otra cosa, preguntando hoy otra cosa, sale la liebre y me lo dice el departamento jurídico. Entonces lo digo hoy, porque hoy es cuando hablo yo, porque me surge otro tema, pregunto y resulta que hablando, sale. Entonces, el tema está ahí, es una decisión de la secretaria del Ayuntamiento. Però es fa tot en bona fe, és a dir, que no tingués mania de Sí, que sí, s'ha fet pero no, yo no estoy diciendo que ni es de mala fe, pero ni una cosa que pensem que està mal feta y aleshores es té que solucionar.
Marc, Jo, degut a la intervenció del portaveu del Partit Popular, demanaria un recés i una reunió entre els portaveus i la secretària i prendre la decisió. pues en un recés. Vale? Vale. Punt número 2. Aprovació, si és procedent, expedient comptable 2/2025 de reconeixement d'estatus extrajudicial de crèdits. La Comissió Informativa, per unanimitat dels quatre senyors i senyores membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde. Primer, aprovar la relació de factures i altres documents pagadors corresponents a l'exercici 2024, que ascendeix a la quantitat total de 2.469 euros amb 43 cèntims i reconeix l'obligació del pressupost. Tranquil·la, 1.460. No passa res. A veure, 10.469 i 43 cèntims. bé, com vam parlar a la comissió, són factures que són de l'any passat, que es tenen que pagar, evidentment, i res, no es tenen que pagar. Marc, Sí, els dubtes que tenien ja em van resoldre la comissió. Vale. Pues són factures que van entrar ja a final d'any, no estaven contemplades ja en el pressupost, no tenien cabuda i per això van a la comissió i així al ple a favor si s'aprova. Vale? Vots a favor? Aprovat per unanimitat. Punt número 2. Punt número 3. Aprovació, si és procedent, bonificació de l'ICIO, declaració responsable d'obres per a la instal·lació solar fotovoltaica d'autoconsum a instància de part. Així era el carrer d'Escoles, era la bonificació del 70% per un import de 79,86. Ja es va parlar també en la comissió, es va aprovar a favor, el que és el punt de la bonificació. I vots a favor? S'aprova per unanimitat, el punt número 3. Punt número 4, aprovació, si és procedent, bonificació d'ICIO de la declaració responsable d'obres per a la instal·lació solar fotovoltaica d'autoconsum a instància de part. Este era el carrer Vernissa. 70% de la bonificació per un import bonificat de 52,79 cèntims. Com es va parlar en la comissió, també es va aprovar per unanimitat dels membres assistents i així ara en el ple vots a favor. S'aprova per unanimitat. Punt número 5. Aprovació, si és procedent, bonificació de l'ICIO en declaració responsable d'obres per a la instal·lació solar fotovoltaica d'autoconsum a instància de part. Tenim el punt número 5. Aquest és el carrer Pirona Marc. Una bonificació del 70% també de 51,34. En la comissió també es va aprovar per unanimitat. Vots a favor de tota la comissió. I ara, si en el pleno... Anem votant. Aprovar per unanimitat. Punt número 6. Moció presentada conjuntament pel grup polític municipal PSOE i Compromís per la retirada de la consulta sobre la llengua base als centres educatius de Beniarjó. Conxa. Abans de llegir la
moció en el seu conjunt, una xicoteta introducció perquè pense que és el punt més important de la dita llei, i presentem aquesta moció perquè tothom tinga clar les implicacions tan negatives que va tindre en el sistema educatiu l'aplicació de l'anomenada Llei de Llibertat Educativa i de Llibertat d'Elecció de la Llengua en la que les famílies volen que estudien els seus fills i filles. Ja que tindré clar que en la majoria de llocs no va respectar-se la llengua elegida, perquè hi ha uns 200 centres en la Comunitat Valenciana que sols tenen un grup per nivell educatiu amb un màxim de 25 alumnes i haurà d'eixir una opció determinada com a llengua majoritària. En aquests casos, la sola diferència d'un vot determinarà la llengua de tot el grup. On està així la llibertat d'elecció? En molts casos no aniran tots a votar i una minoria de famílies decidirà per tots la llengua del grup. En els centres de 2 grups per nivell, 25 alumnes per grup, què passarà quan hi hagi 35 alumnes que trien una llengua i la resta a l'altra? Obligaran a 10 alumnes a passar-se a la llengua que no han triat? Per llei, sols poden haver 25 alumnes per grup. I si no arriben a 10, hauran d'estudiar en la llengua majoritària. Doncs no hi ha llibertat d'elecció tampoc. Què passarà amb els pares separats quan no tinguen la mateixa opinió? Doncs que serà el centre qui assignarà a l'estudiant a un grup sense criteris establerts, mentre es produeix un pronunciament judicial. A nivell pedagògic es perdran les hores de reforç educatiu, al tindre que dividir-les en castellà i valencià, perquè, segons el conseller, la conselleria no piensa poner personal de refuerzo. Les famílies votaran al començament de cada cicle, infantil, primària, secundària, però votaran cada any si canvien de centre. En els centres on hi hagi més demanda que oferta, votaran més famílies de les que es matricularan. Hi haurà pares que votaran en centres on els seus fills no estudiaran. Xarxa de llibres, banc de llibres en els centres educatius. Com es garantirà la gratuïtat si es pot canviar d'opció? 2 bancs de llibres castellà-valencià en cada curs? Professorat, obligats a impartir la docència en una llengua o en una altra. Convivència. Va a crear-se un problema que no existeix avui en els centres, entre famílies i professorat i entre el mateix professorat. I ara ja sé que és un poquet llarg, però com que hi ha més punts, és interessant llegir-ho tot. Exposició de motius. La consulta impulsada per la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana sobre la llengua vehicular a tots els centres públics i privats concertats que impartisquen el segon cicle d'educació infantil, educació primària o educació secundària obligatòria pretén legitimar una política que desvirtua el marc legal vigent i posa en perill la cohesió educativa i lingüística de la Comunitat Valenciana. Esta mesura, basada en la recentment aprovada Llei 1 del 2024 de Llibertat Educativa, introdueix un criteri partidista i emocional en l'elecció de la llengua, menyspreant els criteris pedagògics i el paper dels consells escolars. Podem assenyalar en 5 grans apartats el que suposa aquesta iniciativa. Un atac al consens educatiu i lingüístic de la Comunitat Valenciana. Des de la recuperació de l'autogovern, la Comunitat Valenciana ha construït la política lingüística sobre la base del consens i l'equilibri. L'aprovació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, l'UEV, el 1983, va ser un exemple clar
d'aquest espírit, ja que va aconseguir unanimitat a les Corts Valencianes, garantint el dret de tota la ciutadania a conèixer i utilitzar les dues llengües oficials. Aquest consens va permetre que el valencià, en una situació de minorització, tingués un marc legal que en protegís la recuperació, sense perjudicar el dret a la ciutadania a aprendre també en castellà. S'establiren criteris progressius i flexibles, adaptats a la realitat sociolingüística de cada municipi, i es regular l'exempció del valencià a determinades zones, assegurant un equilibri territorial i social. El 2018, amb l'aprovació de la Llei de Plurilingüisme, es va fer un pas més en la consolidació d'un model educatiu integrador i equitatiu. Aquesta llei va superar el model segregador de línies lingüístiques, una en valencià i una altra en castellà, que havia generat desigualtats en l'adquisició de competències en les dues llengües. Va fomentar el consens a centres educatius, exigint que els projectes lingüístics anaren aprovats per una majoria de 2/3 del Consell Escolar. Això obligava a un diàleg real entre les famílies, professorat i comunitat educativa, evitant imposicions i assegurant que les decisions lingüístiques respongueren a criteris pedagògics i no a confrontacions ideològiques. Va permetre continuar avançant en l'objectiu que tot l'alumnat finalitzara l'educació obligatòria amb prou domini del valencià i del castellà, en compliment de la LOMLOE i la normativa estatal. Este model va permetre un punt d'equilibri entre l'ensenyament del valencià i el castellà, assegurant que tot l'alumnat adquirisca competències plurilingües sense menyscabar cap llengua. 2. Un model que generava estabilitat davant una consulta que imposa incertesa. El model de la Llei de Plurilingüisme de 2018 havia aconseguit generar estabilitat a centres educatius, la possibilitat de decidir el projecte lingüístic a nivell de centre, amb un consens ampli del Consell Escolar, permetia respectar la diversitat sociolingüística sense trencar les unitats del centre, planificar els recursos de manera estable, garantint la continuïtat dels projectes educatius, evitar la instrumentalització política de la llengua a l'educació, en deixar les decisions en mans de la comunitat educativa i no de criteris partidistes. Aquest equilibri ha estat trencat de manera abrupta amb l'aprovació de la Llei 1/2024 de llibertat educativa impulsada per PP i Vox. Aquesta norma trenca amb el consens existent, imposa un model basat en la segregació i força una consulta sense garanties democràtiques ni suport de la comunitat educativa. 3. La consulta, un instrument per arraconar l'ensenyament del valencià. La consulta promoguda per la Conselleria d'Educació és una mesura imposada sense consens, sense criteris pedagògics i sense suport normatiu sòlid. El seu únic propòsit és legitimar un model que busca arraconar el valencià al sistema educatiu, incomplint els principis de l'Estatut d'Autonomia de la LUEB i de la LOMLOE. Les principals mancances d'esta consulta són falta de garanties democràtiques, no estableix un quòrum mínim ni mecanismes de supervisió independents, elimina el paper dels consells escolars, deixant en mans de decisions individuals un assumpte d'impacte col·lectiu. Fomenta la segregació lingüística, reinstaurant un model de línies que ja havia sigut superat amb la Llei de Plurilingüisme. Provoca un caos organitzatiu en els centres educatius, ja que cada curs hauran de reorganitzar-se grups, horaris i materials en funció dels resultats de la consulta. Distorsiona la realitat sociolingüística. Es permet que famílies que canvien de centre puguen votar en múltiples consultes, afectant resultats que no els incombiran en el futur. 4.
Conseqüències del nou model: desigualtat, segregació i pèrdua de qualitat educativa. La imposició d'esta consulta i l'aplicació de la Llei 1 de 2024 tindrà conseqüències greus per a l'educació valenciana. Es trenca amb el consens educatiu que havia aconseguit la Llei de Plurilingüisme, generant divisió a les comunitats escolars. Es condemna als alumnes de zones de predomini castellà a no aprendre valencià en condicions adequades, dificultant el seu accés a oportunitats laborals i culturals en la seva pròpia comunitat. Es relega l'ensenyança en valencià a un paper marginal, limitant el seu ús en l'educació i debilitant la seva presència social. S'impedeix una planificació estable en els centres, ja que cada any canviaran els projectes lingüístics. Es deteriora la qualitat educativa en prioritzar un model basat en la confrontació en lloc d'en criteris pedagògics. 5. Una consulta que amaga els problemes reals del sistema educatiu. Mentre que el govern valencià impulsa un debat artificial sobre la llengua base, segueix sense abordar els problemes estructurals de l'educació pública. En lloc de destinar recursos a millorar la qualitat educativa, ha optat per una estratègia de confrontació lingüística que només busca dividir la comunitat educativa. Entre els problemes més greus que estan afectant l'educació a la comunitat valenciana destaquem l'incompliment de l'ordre de plantilles, cosa que ha generat una gran incertesa a centres educatius. La manca d'estabilitat als equips docents està afectant la continuïtat pedagògica i la qualitat de l'ensenyament i deixa molts centres sense recursos humans necessaris per atendre adequadament l'alumnat. El nou decret d'admissió de l'alumnat, que modifica els criteris d'escolarització i trenca amb el principi d'igualtat d'oportunitats. Amb la introducció d'un punt específic en el procés d'admissió, s'atorga més capacitat a centres per seleccionar famílies, cosa que pot derivar en una segregació escolar més gran i discriminació en l'accés a l'educació pública. La disminució de les beques i ajudes a l'estudi, que està afectant milers de famílies valencianes, les retallades en beques de menjador, transport escolar i material didàctic estan dificultant l'accés a l'educació per a l'alumnat més vulnerable, augmentant les desigualtats socials. Les retallades en infraestructures educatives que han paralitzat projectes essencials per a la millora de centres. La reducció d'inversions en manteniment i noves construccions ha deixat sense resposta les necessitats d'ampliació i de renovació de moltes escoles i instituts i ha afectat la qualitat de l'entorn d'aprenentatge. La manca de suport a centres educatius afectats per la dana d'octubre del 2024, que continuen patint greus problemes estructurals, tot i que algunes escoles van quedar destruïdes o greument danyades pel temporal, la Generalitat no ha destinat els recursos necessaris per a la seva reconstrucció, ni ha garantit solucions dignes per a l'alumnat i el professorat desplaçat. L'absència d'un pla d'emergència educatiu ha agreujat la situació i ha deixat moltes famílies en la incertesa sobre el futur de l'escolarització dels seus fills. En lloc de donar resposta a aquests problemes reals, el govern valencià ha optat per desviar l'atenció amb una consulta innecessària i sense garanties, promovent un debat fals sobre la llengua en l'educació. Aquesta estratègia respon a interessos partidistes i no a una veritable preocupació per millorar el sistema educatiu. Per tot l'exposat, el ple de l'Ajuntament de Beniarjó acorda instar la Generalitat Valenciana i en concret a la Conselleria d'Educació a retirar de manera immediata la consulta sobre la llengua base, així com la Llei 1/2024 per ser contrària als principis legals i pedagògics vigents. 2. Reclamar el restabliment del paper dels consells escolars com a òrgans competents per a definir els projectes lingüístics de centres,
assegurant la participació equilibrada de tota la comunitat educativa i el respecte a la legislació vigent. 3. Denunciar la falta de garanties democràtiques en el procés de consulta i exigir mecanismes de transparència i supervisió independent. 4. Defendre el valencià com a patrimoni cultural i lingüístic de la comunitat valenciana, promovent el seu ús i el seu prestigi des de totes les institucions públiques, incloses els ajuntaments. 5. Exigir que la Generalitat prioritzi els problemes reals del sistema educatiu, destinant recursos a l'increment i estabilitat del professorat, a la millora d'infraestructures i a la reducció de ràtios. 6. Traslladar este acord a la Presidència de la Generalitat Valenciana, a la Conselleria d'Educació, a les Corts Valencianes i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Marc. Hem presentat la moció en conjunt i anem a veure. Ja l'he llegit tota, a part de la introducció que ha fet explicant molt bé Conxa i llegit tota la moció, està molt clar el que es demana, el que es pretén. Només dos incisos, com diuen el punt 1, el de retirar la consulta i la llei ja està impugnant, ja està presentada al Tribunal Constitucional a espera d'això, entonces és una cosa que va a canviar de forma molt clara el que és la forma de donar les classes i tal, i que està recorrida al Constitucional, aplicar-la ara i que el Constitucional que segurament l'ha declarat inconstitucional i tornar-ho tot arrere, també passa poc si això ho haurem parat a veure què passa, a part del fons que n'hi ha de tot el que ha dit Concha. I després el tema d'exigir el punt 5è és per incidir una miqueta en aquests punts, tots els altres tal qual. N'hi ha una sentència també del Tribunal Superior de Justícia de València que hi ha una adjudicació de places de professors i tal que es va fer malament, que té que restituir, n'hi ha que crear plaça i tal, i el govern està fent cas omís i no està fent res. Això toca tot d'espalda. Em pareix molt perfecte i per això la presentem i la recolzem. Borja. Sí. Bé, abans de començar i dir un poc la veritat sobre aquesta llei, dir-los dos cosetes sobre la moció, entre cometes, presentada per als dos partits. Primer que res, que només faltava que es diguera que per culpa d'esta llei va vindre la vaga. Segon, contrari als principis legals i pedagògics vigents. El principi més important d'una llei, i abans de presentar-se, és que no pot haver una llei que contradiga una altra. I després, i més important, els principis pedagògics que vostès proclamen, un d'ells, i més important, és la defensa de l'alumnat. Aquesta llei és el que prioritza, la defensa i la llibertat d'elecció de l'alumnat. Si vol que li digui la veritat, gastar pares separats en aquest tema, crec que no ve al cas. Perquè pares separats que no estiguen d'acord en l'educació dels seus fills és perquè no tenen trella. Pense que era un comentari que li ha sorprès. Però bé, en el seu dret està de dir-lo. Passe a detallar els aspectes més rellevants d'aquesta llei i la veritat sobre aquesta. Primer punt, recuperació de la doble línia en valencià. Esta mesura permet que les famílies trien entre valencià i castellà com a llengua d'instrucció per als seus fills, la qual cosa busca fomentar la diversitat lingüística a les aules. Titulacions de valencià. S'estableixen nivells de competència en valencià en finalitzar cada etapa educativa. Per exemple, a nivell d'educació primària s'atorga un nivell A2, en educació secundària un B1 i en batxillerat es pot aconseguir fins a un C1 depenent de la nota mitjana en l'assignatura. Excepció d'avaluació en valencià. Els alumnes de zones castellanoparlants, aquells que s'escolaritzen per primera vegada a la Comunitat Valenciana, i altres grups específics poden sol·licitar l'exempció de l'avaluació en valencià, la qual cosa es permet adaptar-se millor al nou entorn educatiu.
Podíem parlar així dels migrants que tant defeneu, de querer ajudar-los, doncs així estan ajudant-los perquè puguen estudiar com Déu vol, en una llengua que dominen. ¿Vale? Quart, elecció de l'idioma d'examen. Els estudiants tindran el dret de triar en quina llengua desitgen realitzar les avaluacions en matèries no lingüístiques, la qual cosa proporciona major flexibilitat i comoditat en el seu aprenentatge. Quint, requisits per al professorat. Per a poder ensenyar en valencià, els docents hauran d'acreditar un nivell C1. No obstant això, en altres àrees el valencià es considerarà un mèrit i no un requisit obligatori. Pareix molt bé que els que ensenyen que tinguin que saber. Implementació progressiva. La llei s'aplicarà de manera gradual. Algunes mesures començaran a implementar-se el pròxim curs escolar, mentre que unes altres s'aniran introduint fins a darrers el pròxim curs. Aquest enfocament busca no sols millorar la competència lingüística dels estudiants en valencià, sinó també garantir que tots els alumnes tinguin accés a una educació de qualitat, independentment de la seva llengua materna. La llei reflecteix un compromís amb la diversitat cultural i lingüística de la comunitat valenciana. Ja per finalitzar, dir-los que ens abstenim en la votació, perquè si votem en contra segur que faltaran cames per a predicar que el grup popular està en contra del valencià i el grup popular està molt a favor del valencià. Res més que dir. Vale, doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovada la moció. Punt número 7, assumptes d'urgència. Per part del Partit Popular no hi ha tota l'urgència. No tinc res. Marc? No. Punt número 8, control i fiscalització, òrgans de govern. Qui es comença? Marc? No veiem els decrets primer? O... Sí, control i fiscalització, òrgans de govern. Perdó. Lo de la renúncia, segurament ho haurem comentat, però a mi no em ve al cap, lo de la renúncia de l'ajuda econòmica, decret 41. Ah, vale, dis-vos el número ben bo. Quin número és? El 41 és el tercer a començar per baix. Sí, ho van comentar, trobo que en la comissió. Sí, però... Que era que ens va vindre l'ajuda a final d'any i s'havia de posar més d'un 50%. I entonces, clar, ja estàvem a final d'any i, clar, el pressupost no tenia ja obsolet i no donava temps per donar-la, per poder-la executar. Això es va fer la renúncia. I continua per ahí bueno, lo del expediente este de despido, más o menos ya me lo explicaré porque no conozco prou, supongo que prou periaguda. Sí. I en principi serà tot. Juanjo, tenies alguna cosa? En principi no. Vosaltres, Borja? Eren els dos que ha comentat Marc, perquè també ens pareix un perill estrany. Els dos, com dic, els dos són els 54 i 84 que van relacionats els dos. Perquè ho diu que li se dona temps i la té li se despedeix. Vale. Ese procedimiento que hay que hacer. Sí, ja, però que són els dos, que tenien dubtes però que és el mateix, realment. Vale? Després un altre és simplement el 45. Hi ha algunes parts que no... Vale, i això serà el pla i... Esto era del... El pla corresponsables a les activitats extraescolars. És aprovació de factures per la subvenció del pla corresponsables.
Sí, sí. Si m'ho voleu enviar no passa res, ja està. No, No, és no que... tinc res més, aleshores... Només eren A mi em sembla això. que això, que és el que són els plans responsables, que es justifica ara en... Sí, és que es va justificar a finals. Una factura que se queda per Que aprovar. i es van quedar dos factures pendents i entonces es van aprovar ahí per a poder-ho enviar ja. Va, pues ja està. Espera, queda clar. Vale. Tenen tot clar? Doncs passem a pregs i preguntes. A veure, bueno, comencem amb el grup popular o... Sí. Va. Un poc, Ferran, conta'mos un poquetet, bueno, com sabem que està el tema de la procesionària, pues un poc, conta'mos com ho tenim així al poble. Pues de moment estem col·locant trampes ja. Estem a l'espera de unes quantes més. El que passa que encara no ens han arribat perquè ja estem col·locant trampes. De moment encara no han baixat. Però s'ha vist alguna... Així no hem tingut ninguna notificació. Va, però que s'estan prenent mesures ja. Sí, sí, sí. Va, perfecte. Lo del PI de la plaça d'Ajuntament, que està alçant al carrer, crec que recordar que us vau dir que estàu deixant de regar-lo o alguna cosa així, no? Sí, el que és això doncs es va deixar de regar. Al seu la veu, Perdoneu. per favor. És que sí, si no, no sent bé. És raro a mi, Perdona. Sí que fa temps que es va deixar de regar el que és la zona del PIP a veure si no s'alçava més l'asfalt. Ahir n'hi ha una... Sé que Eva i el tècnic van estar mirant una actuació que crec que la va comentar en el seu dia, crec. Sí, però com està bé aquest tema? Perquè les arrels baixaran. Però amb tot el que ha plogut. No n'hi ha gaire. Però n'hi haurà que actuar, n'hi haurà que tenir cartes en l'assunt i actuar perquè el que és fa 2 setmanes he estat comentant altra vegada això, perquè el que són l'asfalt està Si vas en cotxe, no ho notes. Si vas en cotxe no ho notes, però si vas a peu sí que ho notes. I de moto, perquè està prou exagerat ja. I per anar a peu és perillós. I perillós. Sí. Jo veig que les dones Home, més també capaces que... t'he de dir una cosa, perdona que el talli. Per ahir no solen passar la gent, perquè saben que ahir el toca un prèmit segur. Ah, vols dir? Però de dalt. Això també. Això és la sort que potser tenim. Pues es deuria de prendre una decisió. Una decisió, tots, sí. veure i... Perquè l'actuació és prou important, perquè... Però per la part de dalt, el que és, diríem, cera, sí que passen perquè van al metge i passen per ahí. Sí, el que és la cera en si està prou bé. També s'hauria d'actuar perquè també Sí, hi ha uns taulells que estan... Però el que és la part de baix, sobretot el que és asfalt i això... No, i el que diu Blanc, que al final arrencarà la pareteta. Y allí, que ellos tenían contador de llum, de lo que no Està darrere la paret. S'ha de prendre decisió i veure el que és. No té que parar d'obrir. Teniu alguna més? Per part del Partit Popular ja està. Juanjo? Jo volia preguntar pel pla general, Sí. si està aprovat ja definitivament. Sí. Sí? Lo vas a estar pendiente de publicarlo en el BOC. Això Sí. és el que Lo preguntaves. hemos remitido, pero lo hemos remitido a la consellería. Ya depende de ellos cuando lo publiquen. Però ja apuntarem. Què és, publicar-ho ells? Sí, lo tienen que publicar ellos. No la van publicar ja entrevistat. Cuando les plazca. No hi ha que No hay un término así para... No, lo publican y ya entra en és vigor. publicar ja com aprovat. Però Sí. no es té que deixar en exposició pública. No. No, ja està. Aprueban ya está. publican la aprobación definitiva para que entre en vale. vigor el plan general. Pero hasta que no lo publican, no entra en vigor. Entonces estamos aquí en un impasse. En un impàs. És que n'hi havia gent que estava preguntant-me No, pel pero pla. no, aún no entra en vigor, que no se agobie la gente. Quiero decir, Sí, que a però lo mejor tardan 2 meses en publicarlo, ¿eh? ja. És que n'hi ha gent que em pregunta si n'hi havia alguna manera de consultar-ho. Jo crec que en la web estarà. No está aún porque ¿Y no está queríamos, preparado? no queríamos subirlo a la web hasta que estuviera aprobado definitivamente este todo perfecto. Ya. No vamos a subir lo que cuesta la vida, que son muchos planos, mucho trabajo, que hemos estado... Sí, sí. Quiero decir que para hacerlo
para yo descargarme el WeTransfer y pasarlo a gestión y firmarlo como mañanas enteras, Ja. no vamos a subir cuando ya Ha sigut molt esté, enfarragós. cuando esté definitivamente aprobado lo subimos. Tiene que ficar un servidor para ell. Tiene que ficar un servidor para ell. Perquè exigia que estiguera Tot. plano per plano Claro. firmat per tot. Para poderlo mandar. Entonces no lo hemos subido hasta cuando se publique lo subiremos. Ok. Entonces consultarlo ahora. I també, ja que estem, volia preguntar per les cases, L'actuació Estan. de les cases per les cases que estan així construïdes fora d'ordenació. d'ordenació, si n'hi havia alguna novetat per part de, ja sigui Les cases del terme que estan, algunes estan denunciades en conselleria o per conselleria i tot Hemos això. hecho otra Si hi ha alguna novetat. si n'hi ha novetats, més que res si n'hi ha novetats. S'ha fet un segon informe sobre una en concret concreto y lo hemos i remitido. s'ha remès a l'agència del territori. Claro, pero como ellos tienen la competencia, nosotros lo Sí, però y no o sea, tenemos que que ells han informar demanat más. informe, s'ha Pero contestat el hemos hecho informe. otro informe diciendo que han continuado las obras, pero que eso no lo Sí, sí, exige sí, nadie. no, però sí que mos comunicaran algo o no comuniquen No, ells. no, Ells van a la d'ells i no comuniquen res. No, nosotros no nos han comunicado nada. I el Les tema de hemos- Flor d'Azar, no tenemos constancia de que hayan apelado. pues és bona senyal. De moment això no tenim. Alguna cosa més? Jo m'ha vingut al cap una cosa que vas preguntar tu. Te'n recordeu lo del radar que vam preguntar a veure si això registrava el que estava fent? No han sabut ja més, ja... I el radar pedagògic. Del Sí. radar pedagògic. Que Però, crec que es va comentar que això que a veure si registrava la informació que i donava, veure si si s'informava realment quan estaven frenant la gent. d'alguna manera. Un poquet. D'alguna manera. Pues ho pregunte i vos ho dic. Perquè això sí M'ha que és vingut al de, cap ara i ja fa temps, Sí, això ja fa temps. Li ho preguntem a Manolo. sí que és de veres que ho van parlar així i van decidir de no multar en un principi, però seria interessant veure les opcions que dona el que és el semàfor per a veure i que doni informació de... No sé si queda La registrat circulació del informació. Jo crec que no queda registrat. registrat, No ho sé. però bueno. Ja. Jo no ho sé, ho desconec, ho preguntaré i vos ho dic. Va. Vale? Alguna coseta més? Pues donem per finalitzada la sessió.